Hola, bon dia. M'anomene Mailis i estudio en el Museu Escolar de Puçol. Ara vos donaré pistes d'una peça del nostre museu. Es va crear en el segle XIX. Està feta de ferro i fusta. Està substituït per una cinta mètrica. No s'utilitza ara. És de la marca francesa Ali Millan Conformateur. Ara us donaré tres opcions. La primera, punts i coll. La segona, barret per a medir el cap. I la tercera, ensanchador de barret. L'opció correcta és la segona, el barret per a medir el cap. El barret de metall es posava en el cap d'una persona. S'ajustaven les varilles per a extreure un patró. I així és com el barreter feia els barrets a mida. Hola, bon dia. M'anomeno Sara i estudio en el Museu Escolar de Puçol. Ara vaig a donar-vos informació sobre un objecte del nostre museu. Podeu endevinar què és? Està fet amb fusta i pedres esmoldades per a tallar. Es va crear en la dècada de 1950, en el segle XX. Ara no s'utilitza, s'utilitzen recol·lectors mecànics per a fer la seva funció. Ara us donaré tres pistes i heu de dir quina és la correcta. Pot ser un rastrell, un trill o una fal. La resposta correcta és la segona. Amb l'ajuda del bestiar s'arrossegava per damunt del blat. D'aquesta manera el blat queda tallat i així és més fàcil separar el gra de la palla.